Les oposicions del Consell de Menorca se celebraran a partir de l'octubre. S'hi han apuntat 1.400 persones per 99 places. L'administració insular té un 60% d'interins, quan la Unió Europea diu que no haurien de superar el 8%. La UGT ha retirat part del recurs contenciós administratiu que va interposar contra tot el procés. Ja no demanen que, mentre no hi hagi sentència, la convocatòria quedi en suspens perquè el Consell ha rectificat part de les convocatòries. Tot i així, els representants sindicals no veuen clara la capacitat de l'administració per tirar-la endavant. Bomberos llevan un año para poder hacer las oposiciones y no se puede garantizar que este servicio se tenga gente para cubrir cualquier incidencia que haya. A ver, si nos encontramos en servicios tan delicados como los que os estoy comentando y no se hacen las bolsas, ¿cómo me pueden decir que en cuestión de 5 meses pueden hacer una macrooferta? La filosofía siempre ha estado que si se detectava un error o una mancança, no ens enrocàvem i estimàvem la al·legació. I amb aquesta filosofia intentàvem tirar endavant. Per què? Perquè no tenim cap dubte que és insostenible una administració amb un 60% d'interins, que d'aquí uns anys ràpidament arribaran als 80 perquè estan calculades les jubilacions a curt termini,